Què tal? Tornem a ser aquí. Volem acabar la setmana parlant de l'activitat cultural de les Preses. I és que d'uns 3 anys cap aquí el Centre Cultural de les Preses prepara una programació que ara veurem ha donat molt bons fruits. Convidem al sofà de la finestra d'una banda la Marta Iguavella. Què tal, com estàs? Hola, molt bé. I de l'altra, d'estar aquí. gràcies. I de l'altra, en Jordi Puigvert. Què tal, com estàs? Què tal? Bon any a tots dos. Igualment. Gràcies. Si us sembla, fem una mica de balanç o expliquem una mica la història, que trobo que és interessant. Des de fa uns 3 anys programeu forces obres de teatre, però va haver-hi un temps que no era així. Fèieu, com em deies abans de començar, Marta, 2 obres de teatre coincidint també amb les 2 festes del poble. Sí, la festa del Roser, que era el maig, és el maig, i en fèiem una a la festa de la gala, que en diem gala, a les Preses a l'octubre. Fins aquí tot bé, en fèieu 2 a l'any. Sí, venia no molt d'espectadors, però bé, ho anàvem fent. I a partir de l'any 2024 vam dir, per què no fem més obres, una al mes, i això ho vam fer el 24 i el 25. I ara venim a presentar la programació d'aquest 26. La del 25, però, va anar bé? Podem fer un bon balanç? Sí, molt bon balanç. No tant com la del 24, però mica en mica anar picant pedra, que diguem, hem pogut tenir més espectadors. Cada vegada ha vingut més gent a veure les obres. Suposo que és tan senzill com crear, diguem, fidelitzar el públic i dir, escolta, sabem que un cop al mes tenim teatre. A més, feu un sistema també que ajuda a que la gent perdi una mica la por, que és aquesta taquilla inversa, Sí, la taquilla inversa la vam posar el 24, l'hem mantingut el 25 i ara el 26 també volem fer taquilla inversa perquè creiem que no imposes un preu de 5 o 10 o 8 euros, sinó que la gent posa el que vol. I és lliure, qui vol posar posa i qui no, depèn del que els ha agradat l'obra i depèn una mica el públic de què hi vol posar. Suposo que la gent del poble ho agraeix perquè és això, no? Una cosa són les 2 obres de teatre que es fan dins el marc de la festa petita i de la festa gran, i l'altra és que puguin comptar amb propostes culturals. La gent ja t'ho demana. La gent em passes pel carrer i diu, quan tornem a començar a fer teatre? Avui mateix allà a les Preses una dona ja m'ho ha dit, diu, dissabte hi torna a haver-hi teatre. Dic, sí, comencem ja la nova campanya aquest any. Doncs ara l'explicarem. Jordi, tu ets una mica l'artífex de les propostes. Entenc que li deixeu aquesta... Sí, és que és un crac. El deixem... Sí, perquè ell va coneixent a diverses companyies i sap quines estan subvencionades, que això també s'ha de mirar una mica, perquè, clar, és molt diferent una obra que valgui subvencionada 250 euros o 600 euros, però el Centre Cultural no podria tenir totes les obres sense subvenció. L'Ajuntament de les Preses també ens dona subvenció pel teatre, i aleshores ell busca una programació i jo li dic, quan val? O quan? I després ell... Allò dels cèntims. Els números, exacte. Però ell és el crac de buscar les obres que facin riure, se'ls treballa, se'ls mira... És un crac. No, vull dir, ho fa ell, ho fa ell. El que passa que després de 3 anys, que serà el tercer any de portar obres de teatre, ja saps el que et demana la gent. Què va agradar més? El 2025, per exemple, que hi va haver més obres que feien riure o obres que feien plorar? No, riure. Normalment nosaltres busquem comèdia, que la gent... També tenim un públic d'edat una mica, bueno, pensada no, però vull dir que ja ho veus, no? Ostres, que on portareu una de riure, no? Perquè, bueno, al cap i a la fi el que agrada a la gent és anar-te a passar un rato bé, no? Clar, és desconnectar dels teus problemes. La gent vol riure, sí. I aquest any jo crec que portem una campanya una mica diversificada. Sí que potser el que hi ha més és comèdia, però també portem algun altre que no... Portem un impro, portem l'obra de càsting de la... Ara la repassem, si vols. Deixeu-me posar les ulleres, perquè no em podíem fer la lletra més petita. És que portem tantes obres que havien en un paper. Va, comencem aquest dissabte, 24 de gener, amb aquest Burundanga. Bueno, és el que diguem, és una història d'un embolic de família, una obra d'anar-t'ho a passar bé. No hem dit les hores? No. No. Normalment totes seran a les 8 del vespre del dissabte, excepte el divendres 6 de març, que el farem un divendres. Si no, sempre són en dissabte. Va, anem per la següent. El dia 28 de febrer, no et vesteixis per sopar. Bueno, en Bernat vol aprofitar de l'essència del seu don i també, bueno, no acaba de ser també bé una comèdia amb embolics i divertida. Les sols veure?
És el que molta gent em diu, aquesta no està prou bé. Però és clar que nosaltres no podem anar a veure totes les obres. Si fóssim, per exemple, diu, que cap de setmana fan un cicle, fan, no sé, una fira de teatre i ja saps que hi ha totes i després aprofites per anar. Però si més no, com que això nosaltres funcionem per la campanya de teatre de la Diputació de Girona, allà surten totes les obres que han estat seleccionades i l'explicació. El que passa que després també aquí... Per tant, ja hi ha una preselecció. Sí, això han participat en un concurs i ells, per exemple, la que queda primera té 5 actuacions durant l'any, la segona 4 i va per ordre. I després, esclar, nosaltres intentem, quan surt, espavilar-se perquè marxen i després per això també... El que passa que a vegades costa quadrar dies, són actors que no són professionals, que es fan per hobby, i aquest any per això també podia arribar una mica justos de temps perquè ha costat una mica acabar de quadrar les companyies. En tot cas, aquesta preselecció que es fa des de la Diputació també fa que es garanteixi que són obres de qualitat. Ara que deies això de que a vegades costa quadrar les agendes, de fet, són 9 obres de teatre i a l'estiu no en feu cap, perquè entenc que potser és el moment més complicat per poder quadrar aquestes agendes. Sí, i després ja tenim també activitats a les preses i el que no volem és solapar-nos amb un altre grup que faci una cosa al poble. Vull dir que aquest any mateix ens havíem trobat que hi havia un dia que van portar una obra i sabien que hi havia una altra cosa al poble i la van canviar perquè tothom pugui d'anar on ells els agradi més. I tant, i tant. I a l'estiu no presta tant anar a tancar-te al teatre, no? És més aire lliure, com que les activitats de les preses en fan moltes, de juny fins juny, juliol i agost no en fem. Normal. Va, el 6 de març, Iaia, del grup Mambo Project. Sí, aquesta, el que deia, primer és per canvi de dia i després serà una obra que tindrà les places limitades. És una mica d'una història de gent gran, vull dir, pot estar molt bé, crec que ha estat fet a Barcelona, a algun teatre de Barcelona, em sembla que me'n va semblar veure el Teatre Nacional de Catalunya, havia estat, vull dir, ens l'han aconsellat des de l'Ajuntament i nosaltres hem apostat per portar una cosa diferent del poder que portem durant l'any. Aquesta, com deies, és l'única que es fan divendres en comptes de dissabte i té les places limitades. Sí, perquè és una mica interactiva aquesta, és una obra una mica interactiva. La següent, el dissabte 25 d'abril, aquest càsting. Aquesta és una típica d'una noia d'aquí Olot. Sí, que la va venir a presentar a la finestra. La va venir a presentar. Hem tingut l'oportunitat de poder-la portar a les preses i... És que és de les preses, És una bona obra per veure tot el procés no sempre fàcil per arribar a poder ser actor o actriu d'una obra de teatre, que han de passar unes quantes proves, un càsting. I ara em sembla que també ens han comentat que estarà a Barcelona actuant durant una temporada en un teatre. Sí, tot un mes de gener i febrer. Això van dir, ostres, ja que és del poble, apostem també, no? Vull dir que per la gent del poble. I tant. El dissabte 23 de maig, Improchef. Sí, una obra de... El que ara es porta bastant això de l'impro. Que és molt complicat, Ostres. Sí. Té molt de mèrit. Té mèrit aprendre's un text, però no portar text i anar fent sobre la marxa també, déu-n'hi-do. Sí, aquesta va ser molt curiosa, si vols que t'expliqui. Aquesta havien de venir amb una altra obra. Però per el que t'estava explicant de combinacions d'horaris, no sé què, i allò que parlant va dir, bueno, haurem de deixar-ho. Dic, bueno, però no teniu res més. Diu, bueno, tenim aquesta obra. Com, doncs, canviem una mica també, no? Perquè també és maco canviar una mica, ja és també de riure, però canvies una mica de format de teatre, i dius, va, apostem per això, i està molt bé, perquè també són gent que no han vingut mai, venen de Puigcerdà, i també el que volem és portar una mica gent diferent, perquè ja n'hi ha uns que després en parlarem, que ja els tenim perquè són molt bons i la gent ja ens espera aquests, però diguem, apostem també per altra gent. A més, jo també he d'agrair a tota la gent que fan teatre amateur, perquè realment és molt fàcil treballar amb ells. Vull dir, t'ho posen molt fàcil per dies, com venen, vull dir, no hi ha problema, vull dir, realment... Hi ha vocació de veritat, Sí. Agrada. Quan qui agrada, el teatre es nota. I al final, per exemple, uns que tenim, en Jaume i en Jordi, ja sembla que siguin de la família Marta, vull dir que realment, ostres, aquest any passat mateix ens van trobar que van voler fer una obra per la Marató
i ostres, però va ser allò que, bueno, ostres, va dir, en 15 dies imprevist. i diu, va, ja en tenim una que feia temps que no l'havien fet, però ja l'estudiarem i van venir, i realment... Que bé. Hi va haver molta expectació, normalment potser som 70, 80, i aquest dia vam ser 126 persones, i vam fer una recaudació de 820 euros per la marató, i vam estar molt contents, que els mateixos espectadors, més la veu que hi havia a la marató, és que vam estar molt contents d'aquesta obra. El Centre Cultural va poder-la pagar i el 100% de la taquilla va ser per la marató. Vull dir que ens vam poder permetre de poder-ho fer perquè teníem un remanent de... No passava res, que el que hi hagués a la taquilla era pensant que seria menys, perquè no fem aquesta recaudació normalment. Però per la marató va ser... Vam estar molt contents, Jordi? Sí, sí. Bueno, i si ho fas per una bona causa, ostres... I a més, que va ser... Van haver de canviar, va ser aquest dia que hi havia una cosa la setmana que ho volien portar de la marató i van dir, bueno, és igual, ho van fer pel dilluns del pont. Pel pont de la Puríssima. I realment ens pensaven... Ella deia que sí, jo deia no. Sí, dic, provem-ho, a veure què passa. I sí, la veritat que va venir molta gent. Van fer l'últim dia, el dilluns, dia 8, perquè, bueno, la gent que torna... I sí, a les 8 del vespre, com sempre, i la veritat que va venir molta gent. I van fer una bona taquilla per la causa, van molt contents. Que bé. Sí. Bueno, doncs, després d'aquest ImproChef hi ha aquesta pausa de l'estiu que dèiem i repreneu l'activitat el 19 de setembre amb aquest Felicità. Sí, una aventura dintre un ascensor amb les seves... Bueno, veurà el que pot passar, però... Bueno, posa una mica de tendresa i humor, vull dir que... La porta en Jordi Ferragut, el director, i segons em va comentar que la van estrenar l'any passat i ha tingut molt d'èxit, que vull dir que és una comèdia, però amb un to una mica... Bueno, que et pots fer reflexionar, perquè a vegades sembla que en una comèdia doncs, no hi pot haver missatge, i sí, entre riure i riure també podem reflexionar. El dissabte 10 d'octubre, Time to Act, actuem per tu. Poder serem molt repetitius, però també és cosa d'humor i problemes que es poden sortir molt en l'obra i acabes al final passant una estona. Al final pot ser que hi hagi problemes que hi ha a l'obra que potser algú del públic també s'hi pot veure reflectit. El dissabte, 14 de novembre, el grup de teatre Els Rovellats de Cartellà, amb l'obra 13 i dimarts. Una obra que, pel nom que, el 13, sembla que sigui un mal, i al final aquest 13 representarà que pot portar realment alegries perquè els hi toca una loteria. Home, mira, veus? Sí, més o menys el que... El 13 no ha de ser sempre un mal número, no? Exacte. I tanqueu el dissabte 12 de desembre amb aquest Mortal, també d'en Jordi Ferragut, Són els que parlaven després, realment. Aquests només has de veure'ls amb ells, ja rius, vull dir. I especialment en Jaume, si el veus entrar a la sala, dius, ostres, bueno, ja, realment... Bueno, està molt bé portar propostes noves, de companyies noves, però si hi ha gent que ja us agrada com ho fa, és genial. Sí, el que parlàvem després també, que t'ho posin fàcil, que amb una trucada ja de seguida va, sí, no hi ha problema, si has de canviar de dates de vegades, jo m'he trobat aquest any que tenia alguna obra i després hem hagut de canviar dates per altres motius, i cap problema, vull dir que mentre es pugui... Sempre et diuen, deixa'm preguntar, però vull dir, molt fàcil, vull dir, treballar i realment... Havíem estat comentant un dia amb en Jordi Ferragut l'any passat de fer com un cicle, com un cicle de teatre, però vull dir, un dia, i va dir, el dia que vulgueu, si voleu, podem seure i ens ho mirem, vull dir, és molt fàcil. Per això també ens hi anem engrescant i ho anem... Porta feina i no porta feina. Tot el que fas amb ganes no porta feina. Per tant, aquesta programació pot ser que vagi... Aquest any no, crec ja que... Aquest any ja no, Déu-n'hi-do, 9 obres, està molt bé. Ja porta feina, I la de candidatar l'última de desembre també, si podem, que sigui per... Les coses han anat bé, que pugui també ser per la marató. Per la marató, sí, tenim la intenció que torni a repetir. Sí, que d'aquests anys sí que considerava ben bé el cap de setmana de la marató. I hem intentat que coincideixi amb la causa i que pugui venir també molt de públic a veure. I tant. Que aquest 26 vagi igual o millor que el 25, no? Mentre... Us anava a dir com poden comprar les entrades, però no, perquè l'única que hem dit que sí que cal... que les places són limitades és aquesta del dia 6 de març. La resta és anar allà en les dates que hem dit i a l'acabar fer aquesta taquilla inversa. La gent surt contenta?
Sí, Sí, eh? sí. Sí, normalment t'ho diuen, hem rigut molt avui, ai, molt bé, I si n'hi ha algun altre que no tant, també t'ho diuen, L'altre dia em va agradar més l'altre Sí, dia. t'ho diuen. O depèn de quins actors hi ha, amb aquests segur que ens ho passem bé. Home, Jordi, això també et serveix una mica per prendre-li el pols al públic i dir... Per això, per exemple, el que et deia, potser sí que són moltes comèdies, però realment hem vist el que realment vol la gent de les preses, o la gent que ve, no? I, bueno, que jo també estic molt content, igual com el Super la Marta, que un poble de les preses puguem portar una campanya de teatre que, bueno, pot començar amb 2 obres de teatre portant a 9. I tant, està molt bé. I el de la taquilla inversa preferim, com a entitat, que hi hagi molta gent i es vegi ple, i si no volen pagar o posar menys, que no pas posar un preu i obligar la gent que pagui 10 euros, per exemple, o 8 o 5. Al principi preferim, doncs, si no volen pagar, no paguin, però que es vegi ple. Home, si pot ser, pagueu, perquè la cultura... Sí, evidentment, això volia dir, que ens ajuda moltíssim, hi posin 3 euros o n'hi posin 5, i n'hi haurà que n'hi posaran 10, però ajuda molt a que puguem fer obres una rere l'altra cada mes, perquè els puguem anar liquidant. Omplir una mica el sarró per després, Bueno, i que, vulguis o no vulguis, tot porta feina, vull dir que trobar les obres, la Marta, ella, la qüestió de, ostres, mirar el que s'ha fet, saber, per exemple, ella si pot explicar més o menys el promís de gent que hem portat, vull dir que després, hores abans, anar-los a obrir, quan marxen, esperar que... Vull dir, no porta una feina desboritada, però ja has de ser-hi. Vull dir que hi ha dies que, per exemple, per el que sigui un dissabte un no hi pot ser, tu tranquils. Som pocs, però som ben avinguts perquè tu fas molt amè, vull dir, tampoc és una feina complicada, i ara el gros ja ho tenim fet, vull dir, ara és esperar que la gent vingui i que ho gaudeixi també, no? I també estem oberts a noves propostes, que podeu dir, ostres, per què no ens porteu, mira, com aquest any, per exemple, portem un impro, no sé, un musical en què es pot trobar un musical, que algú us contacti i digui, escolta, em podeu incloure a la vostra programació? Sempre i quan podem, no? Vull dir que això sempre és el mateix. I tant, i tant. Marta, quin total de persones van passar el 2025? Normalment, més o menys, depèn dels dies, hi havia entre 70 i 80 persones, però un promig, un centenar a cada obra i ja ha estat. Que bé. Vol dir que un dia siguin 70 i un altre dia siguin 120, però un promig d'aquests espectadors, que no els hi hem arribat mai a ser 30 persones, o 20, vull dir, eren molt pocs, per això vam posar la taquilla inversa. Vaig repetint això perquè preferim que es vegi ple i que la gent doni el que vulgui, o que cregui que... Però ara tenim un públic ja... Fidel, Sí, que ja us espera. Veus les cares, sí, que els esperem nosaltres. Això diuen que és el més complicat, Sí. Fidelitzar el públic, per tant, això ja ho teniu. Sempre hi ha gent nova, i gent que dius que no han vingut mai i tal, però normalment sí, hi ha un públic que... És un cop al mes i també t'agrada. Si no tenen res, venen, Jordi, que solen... El dia que jo no vaig fer, el dia de la gala de les preses, vau haver d'obrir el dalt i tot, no? Sí, vam haver inclús posar més cadires, perquè per la gala, normalment, les cadires estan a l'embalat i fan moltes activitats a diversos llocs i allà en deixàvem, no sé, 70, 80, no? Perquè en fem prou. Ojalà les omplíssim totes. Vam haver d'anar a baix al sòtan a buscar de fusta d'aquelles que no estan còmodes, perquè vam arribar a ser 128 persones el dia de la gala i vam supercontents. No sabíem on anar a buscar cadires perquè, t'he dit, al centre cultural sempre n'hi ha moltes, però quan hi ha activitats al poble estan repartides. Potser heu de començar a calcular, de tenir unes quantes més. Vam quedar morts, quan van venir a dir-me, perquè estava a l'entrada, perquè a la gala sí que no fem taquilla a l'inversa, però la comissió de festes ens ajuda i ens dona un pernil i fem una rifa, perquè la de la gala sol ser més econòmica, més cara i no subvencionada. Aleshores ens ajuden perquè la gent del poble entra tota gratis i la gent que té sponsors que ha pagat el programa també té entrada. Aleshores poder només hi ha 20 persones que pagaran entrada. Aleshores fem una rifa i d'aquesta manera també la gent col·labora o no col·labora. I me van venir a buscar que no hi havia cadires. I pensava, què diu que no hi ha cadires? És impossible. No havia estat mai al centre cultural que faltessin cadires. I sí, i ens vam espavilar, ja en vam trobar, no tan còmodes, però... Bueno, això demostra que feu bona feina, que sigui un èxit aquesta programació del 2026. Marta, esperem que sí. Gràcies, que vagi molt bé. Les ganes hi són. Moltes gràcies, i tant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per acollir-nos. L'energia que surt de la natura us ofereix el temps.
Hola, què tal? Déu-n'hi-do també aquesta setmana la de pluja que ha arribat a caure a la comarca. Tot està completament entollat i els rius, fonts, ragen a dojo. També amb una temperatura que ha anat baixant una miqueta. Mireu, per exemple, com estava a mitja setmana al Puig de Calm, un bon tou de neu, també amb temps completament hivernal amb molta boira, com podia copsar el Ramon. I atenció, perquè el dissabte una altra vegada tindrem nevada al Puig de Calm. De fet, tot el que estigui per damunt dels 600-700 metres s'acabarà emblanquinant, i és que arriba una nova pertorbació. Si en aquests moments el temps és més tranquil i amb una mica de vent de garbí, en vista el dissabte tornarem a tenir molts núvols, cel cobert, pluja a les valls i a cotes una mica més elevades aquesta nevada, la més important, ja diem, justament cap al Puig de Calm. Una nevada de 5 a 10 centímetres de neu nova fàcilment. La cota en alguns moments arribarà a baixar fins als 600 metres, per tant, cotes que no són pas altes. I s'ha de dir que el dissabte serà un dia fred, amb temperatura que tira clarament cap avall. I el diumenge una jornada una mica més amable, però no netejarà del tot. Serà sobretot al matí i al migdia, quan veurem moltes clarianes, cosa que farà que la temperatura pugui remuntar mínimament, però en canvi durant la tarda es tornarà a tapar i de fet tindrem el pas d'algunes gotellades o d'alguns flocs de neu si parlem de cotes de 1.000-1.100 metres. Per tant, diumenge a la tarda, bàsicament quan es vagi fent de nit, tornarem a tenir algun remet, però res a veure amb el temps molt més regirat que esperem el dissabte. Per tant, compte sobretot en carreteres de més muntanya durant el dissabte. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. L'energia que surt de la natura us ha ofert el temps. Doncs ara sí, amb tota aquesta informació i amb la previsió del temps, estigueu atents, tanquem la finestra, dilluns i tornem. Gràcies.